o situem una mica el tema, potser, no? Jo crec que estaria bé que Helena Trapé ens expliqués per què aquesta tercera pel·lícula va en aquesta direcció, no? Doncs hi havia... Tenia ganes de plantejar l'impacte d'una ruptura de parella i no centrar-la en el que ja havia vist més sovint, que és com l'impacte que té en la parella, i sembla que els nens siguin com un danyo col·lateral, i al final justament m'interessava plantejar-ho des de l'impacte que té el deixar de veure a la teva filla cada dia i a l'haver d'afrontar una maternitat diferent, no? Que no era la que havies imaginat. Aquest era com el run-run principal i a partir d'aquí vam anar abarcant altres coses, com l'haver de reconnectar amb ella mateixa, aquest temps que de sobte temps que no saps què fer-ne, si estàs preparat o no per tornar a tenir una intimitat amb una altra persona, i al final són aquests primers 3 dies en què la ferida està molt oberta. La Irene fa una espècie de fugida endavant per finalment assumir que ha de passar un procés de dol i que és el que toca ara, no? Està així. I tornes a ficar a la Laia en una maternitat, no? Perquè venim tots d'admirar-la, el seu Goya, a més per Cinco Lobitos, tots els premis amb els que has arrasat aquesta temporada, i de cop et trobes amb una altra pel·lícula també que et fa plantejar-te, no? La maternitat des d'un altre punt de vista o una altra etapa, no? A superar també. És curiós, no? Com va ser cronològicament una mica una i altra, no? És molt curiós perquè jo mai vaig relacionar els dos projectes com un relacionat amb l'altre, i a més em van arribar moments molt diferents on el món es va tornar boig i ens vam tancar tots a casa enmig d'una pandèmia també. Llavors és una cosa que he pensat ara perquè els mitjans de comunicació i els periodistes m'ho esteu recordant constantment, tot i que avui amb tot el junket hi ha hagut 4 que m'han dit doncs no, i també ho he agraït, no? Perquè tinc la sensació que si les relacionem hauríem de relacionar tantíssimes altres pel·lícules que parlen de trobament d'amor i, segon díptic, desamor, no? D'alguna manera, que també quan parleu de maternitat també hi ha alguna que em frena una mica, no? Perquè per mi Els Encantats parlen molt més de quan hi ha un dolor que et traspassa el cos i que és el que està en el centre del teu pensament i de la teva emoció. El que fem com a éssers humans com a mecanisme de defensa és relegar-ho al marge, no? I mentir-nos i fer veure que no passa res. I a mi m'interessava molt justament el que deia l'Helena, que al final parlem d'una ruptura però ens centrem en aquest dolor, no? Aquest dolor que és el motor que provoca el fet de no poder estar amb la teva filla, però sento que és com una cosa molt concreta i molt específica, i la paraula maternitat tinc la sensació que és tan àmplia i tan gran que posar aquestes 2 pel·lícules en el saco de la maternitat és com potser una mica lo més fàcil així a primera vista, no? I sento que són 2 coses diferents, a més que tinc la sensació que a nivell narratiu són 2 pel·lícules que no tenen absolutament res a veure, i la proposta dels Encantats és seguir a la Irene amb tots aquests silencis i tot això que ella està traspassant, no? D'alguna manera des de la negació absoluta, i com al final comença a connectar una mica, no? Potser, i sento que és una cosa amb la que tothom pot connectar, no? O sigui, ningú vol connectar amb la seva ferida i tothom busca molts plans abans de quedar-te tancat a casa plorant, no? I això em connecta més amb Els Encantats personalment, potser per la feina que hem fet també. Personajes todos muy cuidados, ¿no? En esta película, ¿no? Están todos los personajes cuidados, que tienen sus momentos, además, ¿no? Siempre digo que son los personajes como que satelitan alrededor del personaje de la... Me encantaría contestar en catalán, perdón, no sé. Son personajes que satelitan alrededor del personaje de Laia.
estaba pensando que si es una película sobre la maternidad o una película más de Laia haciendo de madre. Creo que en ese sentido no es lo mismo. Pero sí que los personajes que satelitan alrededor del personaje de Laia pues están como para contar cosas que además, viendo ahora al final de la película, que hemos visto los últimos 10 minutos, pienso que todo en la película bulle en la cabeza de Laia. Y a mí lo que más me gusta de la película cuando la vi fue descubrir la mirada que le había impregnado Elena, ¿no? La mirada que tiene la película. O sea, me parece que lo que vi en el guión se implementó muchísimo más cuando vi la película. O sea, estaba contado por 10. Cuando vi la película en cine por primera vez, me pareció que estaba el punto de vista que ha conseguido Elena a través de los ojos de Laia y de la cámara contando los ojos del pensamiento de Laia es lo que creo que más me gusta de la película. Crec que abans d'obrir el torn de preguntes potser els productors ens podríem fer un apunt també, no, de com s'ha rodat aquesta pel·lícula en aquest paisatge a més tan bonic. Heu rodat als Pirineus, no? Sí, a la Vall Fosca, bueno, entre els pobles d'Antís, bàsicament. La veritat és que és una zona que jo personalment no coneixia i ja m'he enamorat. Aquestes vacances ja hi torno, o sigui que crec que ens ha impactat molt a tots els que vam estar per allà i a part ens ha tractat molt bé tot el poble, vull dir, en aquest sentit ha sigut molt, ens ho han posat molt fàcil, crec, o sigui que molt bonic. Sí. Tindrem un passe molt maco, no?, el dia 20? Sí, farem una preestrena allà. La fareu allà? Sí, farem una allà, sí, una mica com... Bueno, ens fa molta il·lusió anar-hi i a més com, crec que un detall, no? Com a... Està molt bé. Tot el poble vol venir a veure la pel·lícula, doncs bueno, ja els hi portem. Molt bé. Doncs si us sembla podem començar a obrir el col·loqui. Qui s'anima a preguntar, va? Nosaltres vam arribar a la llegenda perquè un cop vam decidir que la pel·lícula passaria allà a Antist, que és un poble on una amiga meva, els pares d'una amiga meva hi tenen una casa, que és la casa de la Irene. Vam buscar algun element que acabés d'unir realment la història al territori i aleshores hi ha un autor que és el Pep Coll, que és un escriptor d'allà que té un llibre sobre mites i llegendes del Pallars Jussà, que us recomano, i allà vaig llegir sobre els encantats, que no estan específicament en Tist, realment la part aquesta de l'esquerda és la més ficcionada, diguem, del que surt, perquè la resta, els pobles, els restaurants, tot això és real, és d'allà. I quan vam llegir la història d'aquests éssers que estan com atrapats i que una mica com uns esperits que no saben ben bé on són ni cap on van, ens va semblar que realment era un resum molt bonic del procés de la Irene, el seu moment d'ara, i després ja a l'esquerda en si ens agradava molt perquè tenia també una cosa molt de vagina, úter materno, cova i tot això que com que tot tenia sentit. Doncs hi ha una mica el que deia el Dani d'Olla a pressió. Nosaltres amb la posada en escena i tota aquesta part visual que la vam treballar amb el Pau Castejón, que és el director de fotografia meravellós, que està en algun lloc d'aquesta sala. Hola, Pau. També tenim l'Anna Andreu, que és l'autora de la música, la Irene Moncada, equip d'art, bueno, res, no m'allargo. Que amb el Pau sí que volíem treballar la posada en escena i realment que l'espectador entrés en aquest estat d'ànim i en una dimensió on l'espai-temps es viu des de com ho viu ella. I tenim paisatge, però alhora és un paisatge claustrofòbic, i aquesta cosa de la lentitud, que és com ella ara sent les coses, acaba generant angoixa. Hi ha alguna cosa allà de tancar-la i aquesta era una mica la intenció. Dic lo de la música perquè l'Anna ho explicaria millor que jo, però la idea era treballar aquesta cosa del bucle i d'una cosa que es repeteix i que no acaba d'explotar fins al final. Vull dir que sí que una mica, vull dir que estic contenta que hagis tingut aquesta sensació perquè hi havia aquesta intenció també.
Es coneixen del poble, els pares formen part d'aquest grup de repobladors, si vols dir-los així. Tot això sí que està força inspirat amb la pròpia història d'Antist, que l'Agustí real que existeix va portar gent de fora perquè les cases no s'ensorressin, no? Llavors hi ha com un grup de repobladors que han vingut de diferents parts i són famílies que hi anaven amb els nens quan encara no hi havia, la Júlia ho podria explicar millor que jo, però quan encara no hi havia ni llum ni res i van tornar a aixecar les cases i la relació entre elles és aquesta. La Gina seria la més jove i han passat allà els estius, els pares es coneixen, hi ha tot aquest vincle. Em fa molta il·lusió que diguis això perquè realment, com deia la Marta, no només la gent d'Antís, sinó la gent de la Pobleta, la gent de Senterada, que tècnicament no és Vallfosca, però també ens van acollir molt bé i hem tingut un entusiasme i una acollida, hem estat a casa tot el temps que hem estat allà i hem tornat bastant enamorats, però rotllo heavy de que potser el plan B de tot l'equip seria anar a viure allà dalt. Vull que... Aneu-hi, de veritat, és un lloc increïble. Sí. Jo afegiria potser que la relació entre elles dos... Primer que vaig tenir l'honor de poder estar amb l'Ainara a la seva primera escena en un projecte professional, que quan ens ho va dir ens vam venir tots a dalt, va ser com molt bonic. Tinc la sensació que la relació de la Irene amb la Gina... Perdoneu, la vam rodar fa molt de temps i no l'he vist ara, sí. Hi ha un punt on ningú la veu a la Irene. Ella no es veu al conflicte, però ningú més la veu tampoc, no? Cadascú està amb les projeccions pròpies cap a ella. I l'única que per moments la veu és la Gina. De cop la Gina és l'única que li parla i la mira d'una manera que ella la descol·loca també, no? A mi m'agrada molt el petó del llac perquè no acabo de... Cada cop que el veig coses diferents i tinc la sensació que personalment sento que hi ha molta vulnerabilitat en la Irene i molta manca de que algú la vegi d'alguna manera, no? I de tocar-la o de veure-la. Tinc la sensació que la Gina li fa un petó, no sé, perquè les noves generacions gestionen les coses d'una manera que a mi em criden moltíssim l'atenció i tinc ganes de tornar a tenir 20 anys i m'imagino com seria jo si ara tingués 12 anys i moro una mica d'enveja, però tinc la sensació que hi ha alguna d'admiració completa per part de la Irene quan mira la Gina, perquè és una noia que vesteix perquè ningú la miri, que fa el que vol, que té una realitat molt, molt dura, que si comencem a pensar en la jerarquia dels dolors, la Irene no pot queixar-se, no? Una mica, i que de cop aquesta noia li parla mirant-la sense filtres i jo crec i sap el que vol i fa el que vol i està connectada amb el present i és tot el contrari de la protagonista i sento que ella sent aquesta fascinació per aquesta noia que la va veure quan era una meuca petitona, saps? I em sembla que és la veritable relació dels dos personatges. Jo me'n recordo que quan estàvem al rodatge em vaig dir una cosa, que sempre me'n recordo, que em vas dir la Gina, quan la Irene li feia de cangur, es pensava que la Irene era una noia guai i ara després d'uns anys que han passat ella torna a Antist i és com una mica al revés, no? La Irene veu a la Gina i pensa que la Gina és una noia guai i és com... Sempre me'n recordo de quan em vas dir això perquè em va semblar com guai. La idea de la infància com a refugi també està molt present, no? En la pel·lícula, aquesta infància que a vegades no es manté tal com un imagina que era, no? Tot això em sembla molt interessant, no? També de la pel·lícula, no sé si et va sortir al pas mentre escrivies o ja estava des del principi també, no? Sí que, bueno,
reenganxant també el tema dels personatges satèl·lit, jo sento que tots els personatges que rodegen a la Irene són secundaris però són imprescindibles, perquè comparteixen amb ella moments molt concrets i a través d'aquestes trobades aconseguim com explicar moltes facetes d'aquest procés que està vivint ella, no? I per això era important com cuidar-los molt i construir-los amb molta profunditat, vull dir, sabem molt quina era la seva història. Jo diria que potser més que la infància és una mica la idea de la joventut, d'aquesta adolescència que has passat al poble i has follat amb el fill de l'Agustí al cementiri, hi ha com una pulsió molt més irracional i espontània, com la dinàmica que veiem en l'estany entre els tres que es tiren a l'aigua i la Irene pensa, hòstia, jo ara m'haig de despullar aquí, no me veo. I hi ha aquesta cosa també d'enveja, el que deia la Inara ara, ostres, la Irene com a dona ja de quasi 40 anys veu a la Gina i li fa molta enveja, aquesta lleugeresa en la presa de decisions, seguretat en si mateixa. La Gina sap estar sola, la Irene encara no ho sap fer. Respecte a les mares, era algo que per mi acabava tancant el cercle una mica i curiosament en aquesta mare que està preocupada per la seva filla que ha caigut de la bicicleta i aquesta inèrcia de cuidar els teus fills és una manera d'explicar que això no acaba mai i que fins i tot estant tu en aquest moment de mare que cuida i que s'amoïna acabaràs sent aquella persona que un dia serà massa, saps? Vull dir que al final el que fa la mare de la Irene amb ella és el que ella està fent amb la seva filla i és una espècie de cadena invisible que es transmet i que és així. No és en negatiu, m'agradava molt el contradictori de la maternitat en diferents etapes i justament la seva mare està amoïnada perquè s'acaba de separar i li està oferint la seva ajuda i vol estar cuidant-la i aquesta manera de cuidar-la amb ella ara mateix l'agobia molt quan ella està fent el mateix, vull dir, era una mica això. És una que a mi m'agrada, de fet a les distàncies també passava, tota la ruta que hi ha a Berlín és real i hi ha una coherència geogràfica dins de lo que eren els moviments dels personatges per aquell lloc fins al punt que m'arribava a discutir amb art i producció sector alemany que em deien que per què volia fer-ho així, no? I era, bueno, és que per mi no és un decorat, per mi hi ha un motiu pel qual ho estic fent aquí i no en el carrer del costat, m'agradaria mantenir aquesta coherència de que el personatge viu en un barri concret per un motiu concret. Com crec que és una informació que suma, tot i ser una ficció, i que acaba de donar-li, no sé, aquesta capa de credibilitat que fa que no sigui un cartó en piedra o un decorat, una cosa que m'he inventat perquè sí, hem anat a Antist perquè ens agrada aquell lloc i és la Vall Fosca, i és la Vall Fosca. I vull dir, és una decisió que a mi m'agrada i és per això. L'Helena decidia els mitjons que portava el meu personatge a cada escena. Com no anava a decidir sobre l'Antist i la Vall Fosca? Està tot decidit. Sí que, vull dir, és cert que són escenes amb una energia molt similar. Vull dir, clarament és aquest mirall i aquesta mirada cap a la joventut. En aquest cas de l'Estany té més a veure amb l'amor, no? Aquesta parella, primera relació, que estan super enamorats, empalagosos, infinits, i la mirada de la Irene cap a això plena de cinisme i desencant i que diu, bueno, aquí vaig a tirar una bomba perquè això que estic veient m'està fent molta ràbia, no? O sigui, aquest moment
no volem renunciar pels projectes de... O sigui, una cosa de, a veure, 2 anys, vull, no sé si heu fet Erasmus, però si heu fet Erasmus, heu tallat l'Erasmus, no? O sigui, ningú, vull dir, 2 anys a Xina, hola? Però bueno, ells hi creuen, clar, hi han de creure, perquè és això, és el primer amor, no? I llavors, bueno... Sí, no, 2 anys a Xina no. Clarament no. No, no funciona. I em fa gràcia que diguis els díptics, és que jo crec que tots podríem mal sortir, ficar una papeleta amb un díptic i hi haurien 2 pel·lis que són plan E, plan A, plan B, o sigui... Jo no sé si és que l'he vist moltes vegades, però jo ho entenc tot. Vull dir, no, m'interessa molt, vull dir, de fet, m'interessa que, si us plau, abans de marxar ens digueu si s'entén o no, perquè m'amoïna una mica. És cert que... bueno, res, que és cert que és so directe i havia de ser així. És un pla seqüència i... Clar, no ho sé, ara m'has deixat, és que no sé què dir-te perquè jo realment l'entenc. Crec que està tot. Però bueno... Sí. Help. No, això deia. Aquesta seqüència l'Helena volia sunset, que és la llum just quan el sol s'amaga, l'Helena i el Pau. I teníem 40 minuts per rodar-la, em sembla, 45 minuts, no me'n recordo. És un pla seqüència, un monòleg de pàgina i mitja i no hi ha més temps per fer-la. Crec que vam arribar a fer 4 perquè la llum ja s'anava. A la 4ª van entrar una família de cavalls salvatges a la toma. Directament jo estic parlant per telèfon mirant els cavalls al·lucinant, que no sé si allà s'entenia millor, no ho sé la veritat. Però, com deia el Dani, si no ho has entès no et preocupis, és el primer cop que la Irene plora. És el primer cop que s'obre i a vegades quan plorem, jo personalment quan ploro, no se m'entén res, i surten mocs i surt de tot i és el primer cop que ella comença a dir que està trista i li diu a aquest gran personatge que és el seu ex i la seva filla, no? Perquè la seva mare, la seva filla i el seu ex són les grans ausències de personatge i són el dolor d'ella i el motor d'ella, constantment estan presents, tot i que ella vol quedar amb l'Eric, vol follar amb l'Eric i vol anar amb la Gina i vol fer moltes coses i mai dirà que està trista perquè no sap que està trista i aquí comença a estar trista. I llavors, si vols ara sortim, fem una cervesa i t'explico el que diu el monòleg. Però espero que t'hagis sentit una mica alleugerat. Potser no, potser has dit, ai, què està dient, què està dient? Fa un pet, ja està, per fi fa un pet emocional. Ojalà tots el féssim abans. A mi m'agradaria molt parlar un moment de la música perquè em sembla una cosa molt especial de la pel·lícula i ja que tu has tret el tema, doncs estiraré una mica el fil. Si li podeu apropar un micròfon a l'Anna, porfa, que està allà. O que aquí hi ha una cadira, Anna, aquí, el que et faci sentir pitjor. Sorpresa. Primera pel·li que ha fet l'Anna. Primera banda sonora. Hola. Hola, què tal? El primer, agrair-te que hagis confiat en mi, perquè jo mateixa no confiava en mi, la veritat, perquè, com han dit, era la meva primera feina en el cinema. I crec que la sort és que ens vam entendre molt bé i que tenies les idees molt clares quan vam començar a treballar. I ens vam entendre i vaig poder treballar, malgrat les presses, perquè va ser una mica d'última hora, vaig poder treballar tranquil·la perquè sabia que no esperaves de mi que tot sortís a la primera, no? I això em va permetre treballar amb tranquil·litat. I sí que per mi va ser molt entendre aquesta idea de que s'havia de transmetre què és el que li estava passant a la Irene per dins i que potser havia d'arribar abans al públic que el propi personatge, no? Que ho entenia més qui ho estava veient assegut aquí a les butaques que el personatge. Ens ha arribat abans a nosaltres que amb ella mateixa. No?
veus que pateix però veus que no sap posar les coses a lloc i que les coses li passen per sobre. I tota aquesta idea, aquest rum-rum constant que deies, no? que aquest bucle infinit en el que està posada. I sobretot per mi va ser doncs, això, que em sembla que ens vam entendre bé i que la idea i l'aposta de que la música ocupés aquest espai de la intimitat de la protagonista, doncs, no sé, em va agradar des del principi. I la cançó final? La cançó final, com la decidiu? Bueno, és que és una cançó meravellosa de la Guillermina Mota, que no sabem què ha passat, però que, o sigui, quasi em desmaio quan s'ha tallat, perquè realment és molt bonic acabar la pel·lícula després d'aquest silenci, no? Que ella acaba de dir tot això i tallem la imatge i ens quedem en negre i entren aquestes notes de piano superdelicades i o sigui, la idea era tancar amb alguna que acompanyés l'estat d'ànim amb el que es queda l'espectador i acaronés una mica, no? El que acaba de passar des d'algú melancòlic que ja ho té la melodia i la lletra. No sé si l'heu escoltat, feu-ho, és increïble. Em sap greu que no hagueu pogut acabar l'experiència d'aquesta manera perquè és realment molt bonica. Crec que com que et fa una abraçada, una mica la idea que la cançó final fes una abraçada a l'espectador després del zasca, no? De l'última seqüència. És preciosa. Yo particularmente prácticamente rogué a mi representante estar en esta película, poder acceder a las pruebas, la prueba para hacerla, porque tenía claro, había visto las distancias, quería trabajar con Elena, Laia, que te voy a decir, y prácticamente es de las pocas veces que he escrito a la directora de casting rogándole, porque mis fechas estaban complicadas porque estaba haciendo una serie en un pueblo concretamente, o sea, estoy encasillado ya casi en actor rural, de pueblo en pueblo, y tenía muchísimas ganas de participar en algo así, y tenía muchísimas ganas de participar y poder incluso hablar un poco en catalán. Elena no me dejó, le pedí alguna frase, algo, déjame decir, y solo me dejó decir bon día, dos veces. Increíble, ese es mi aporte. Pero sí, no solo por el equipo, por Elena, por Laia, por Ainara, por la producción, por todo, sino también por el entorno. Para mí rodar en este sitio creo que es un personaje más de la película Lava y Fosca. Creo en las historias que cuentan una vuelta a la intimidad del campo y yo creo tiene mucho que ver conmigo, con eso, ¿no? Y las historias que se ruedan en un entorno rural. Y para mí ha sido una experiencia, que voy a decir, a pesar de que creo que la película es, al final lo que ves es una persona en una pantalla, y esta película creo que es, vuelvo a decirlo, parece que soy redundante en esto, pero creo que la película es Laia y que somos afortunados de estar alrededor de ese personaje contando el personaje de Laia, porque lo que hacen nuestros personajes es contar todavía más el personaje de Laia y es una suerte, y ponerte a las órdenes de Elena y con ese equipo del que se ha rodeado, para mí, no sé, solo me está dando alegrías esta película como estar aquí con vosotras hoy. Sempre m'havien com, entre cometes, avisat, no? Tipus, bueno, rodatges, tranquil·la, com hi ha molts nervis, la gent a vegades crida o et parlen malament o no sé què, no sé quantos, i jo anava com, vale, I em vaig sorprendre molt perquè em vaig sentir super cuidada per tothom i no sé, no va ser gens com m'esperava, pensava que seria molt estressant i no. Bueno, no sé, per mi almenys no, clar, jo em vaig sentir supercuidada, superbé, per mi és que ha sigut òbviament un plaer treballar amb elles, o sigui, tinc moltíssima sort d'haver començat amb això i sobretot també el fet que sigui en català crec que és una cosa que em fa molta il·lusió. Y ya está, básicamente. Yo sí que quería decir que pocas veces he sentido tanta buena acogida por parte de la vecindad, de la gente de la Pobleta y de Antís. Yo que precisamente venía de un rodaje en un pueblo, en una zona que también es muy rural y muy tal, que no se portaron precisamente mal, o sea, trato estupendo, pero es verdad que en esta ocasión el pueblo se volcó, por lo que pude atisbar, cuando yo llegué ya llevaban 3 semanas allí en el Pirineo, en la Baix Fosca, y era
parecía que llevaban 2 años, de verdad, lo digo de verdad, o sea, parece que Laia, su hija, correteaba por el pueblo, por la pobleta. He d'empadronar la meva filla a la pobleta de Bellvei. Sí, es espectacular, de verdad, muchas gracias por el trato. Les primeres 2 amiguetes estan allà. Tenim un trosset de la pobleta, aquí ha vingut el Jordi i l'Anna, que van ser part activa també del rodatge. En lo professional i en lo personal, no sé on els tinc, no els hi faré la vergonya de que s'aixequin. Moltíssimes gràcies i podem presumir de cinema català i de talent català al Barcelona Film Fest. Gràcies, bona nit.